Omple 6 camps i tens un briefing llest per dissenyar publicacions en 2 minuts. Res de mails eterns amb el teu dissenyador. Captem la informació clau i la IA te la torna en un briefing usable. Posem un exemple. Tenim una idea base de fer un carrusel d'Instagram per anunciar un minicurs. Com a usuari, omplim un formulari amb 6 camps. L'objectiu amb la idea base, el públic a qui ens dirigim, el format i canal on volem publicar, mides o relació d'aspecte, to i branding, assets i data límit. L'automatització agafa el control i la intel·ligència artificial el transforma en un briefing ordenat, amb context, 3 objectius, requisits tècnics, to i estil i límits lliurables. Després, posa el resultat en un document, l'exporta a PDF i l'envia per mail, Slack o WhatsApp. I això seria tot. T'agradaria tenir el formulari i prompts adaptats a les teves xarxes socials? Digue'm als comentaris.